tractava bé, a tu, la mare? Bevia molta cervesa, però feia un puré molt bo. Bé, i on és el teu pare? Aquí. Escolta, noi, et portaré a un lloc amb uns altres nens com tu, sense pare ni mare. Us presento el vostre nou company, Ican. S'estima més que li diguin Carbassó. Jo més aviat li diria patata, vist el seu cap. Prou, Simón. Vull tornar a casa amb la mare. És impossible, Carbassó. La teva mare ha marxat des al cel. Ei! Deixa això! Ostres, quina força té en Carbassó! Som tots iguals. Ja no hi ha ningú que ens estimi. Però diguin el que diguin, sabeu la veritat de tot, que per ser una supertieta només cal tenir un amor. Si els hi demanem ben dit, ens fan molts i molts petons i abraçades de gegant mentre fora cauen llamps i tros. Us vaig dir que us enxamparia un dia. He decidit col·locar-vos els dos en classe, separades. Destruiré la vostra amistat. Jordi, fes alguna cosa! Deixi estar aquest bolígraf, senyor Gramolós, o l'hipnotitzo! Amb això no... Farà tot el que jo li ordeni cada cop que faci petar els dits. Ara, l'increïble capità Calçoteig! Ta-ta-tan! Et juro que no m'ho esperava. Hola,
El 26 de novembre ens tindreu aquí, al Teatre Claver. Us representarem Dansa de mort, adaptació i direcció de Jordi Casanovas. Veniu que us agradarà molt. De Castilla i Manlleu. Jo d'aquest home no en sé res. Però què està passant en aquesta casa? ¡Putillos, putillos, Por tal título es conocida, como tú, por el de caballero. ¿Dar la razón a Celestina? ¿Contentar a ese caballero cuya vista me cautiva? Para asustar tal cariño, el negro me lo verá por las noches.